Bon dia, bona tarda a tots. Us desitjo sobretot salut a tots i a totes i espero que aquesta pandèmia no ens afecti personalment ni a les nostres famílies. Avui tenim una sessió important, primer per la novetat, per la forma de fer-la, i segona perquè ens parlarà una persona que és molt experta en el tema d'economia i ecologia, i també inclús en vinculació amb la política i amb altres ciències socials, com és en Joan Martínez Alier. En Joan Martínez Alier és un català nascut a Barcelona, és catedràtic d'Economia i Història Econòmica de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat Research Fellow del St. Anthony's College of Oxford, a Gran Bretanya, i ha sigut professor visitant a la Facultat Latinoamericana de Ciències Socials, que té la seu a l'Equador. És autor d'estudis sobre temes agraris a Andalusia, a Cuba i a la Serra del Perú, també membre fundador de la Societat Internacional d'Economia Ecològica i de l'Associació Europea d'Economia Ambiental. Ha estat col·laborador freqüent de revistes alternatives, per exemple, Quadernos del Ruedo Ibérico, Bicicleta, Mientras Tanto, Archipiélago, i actualment dirigeix la revista Ecologia Política. El seu llibre més important, i té ja uns quants anys, però l'ha anat actualitzant contínuament, és el llibre L'ecologia i l'economia. És un llibre que, a més, ha estat publicat també en anglès, en espanyol, en japonès i en altres llengües, i que s'ha convertit en una història clàssica de la crítica ecològica a la ciència econòmica. En Joan Martínez Alier ha estat introductor de la historiografia ecològica als Països Catalans i políticament ha estat impulsor de l'ecologisme polític. Ha sigut molt prolífic, ja tot i acabar la carrera l'any 1961, perquè pertanyia a la tercera promoció d'estudis de ciències polítiques, econòmiques i socials a la facultat d'aquest nom, a la Universitat de Barcelona, amb la tercera promoció, la que anomenàvem aleshores la promoció Gamma. Però ja 7 anys després, a l'any 68, ja va escriure un llibre sobre l'estabilitat del latifundisme. Després, cada 2, cada 3 anys, cada 4, anava publicant altres llibres. Però, finalment, ha decidit escriure'n un, que és la seva obra més important, el seu darrer, que diu Demà serà un altre dia. La veritat és que aquest títol és bastant clàssic, no podem estar-hi en desacord. Però després diu una altra cosa, ja precisant. Una vida fent economia ecològica i ecologia política. Crec que el que ens digui en Joan Martínez Alier pot ser de gran interès per tots nosaltres i potser també ens ajudi a penetrar una mica més en aquesta relació entre l'ecologia i l'economia. El president de l'Institut d'Estudis Catalans, en Joan Domènec Ros, diu, i ho va dir públicament, que sense ecologia no hi hauria economia. És a dir, és una frase que va... Ell la va defensar des del punt de vista d'ell, que és un ecòleg. Doncs bé, Joan Martínez Alier uneix les dues coses, l'ecologia i l'economia, i per això, Joan, et volem agrair que vulguis fer la presentació d'aquest llibre en a la nostra societat. Després de la seva intervenció, que segons m'ha dit durarà uns 40 minuts, després dedicarem uns 20 o 30 minuts a les vostres preguntes o comentaris i esperem doncs, que d'aquí una hora i quart, una cosa així, haurem acabat. Moltes gràcies a tots per l'assistència i repeteixo el meu primer desig, que tinguem salut tots. Gràcies. Joan, tens la paraula. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta introducció. I... Doncs, com tots, és una manera no tan freqüent de fer-ho i espero que m'escolteu bé en aquest moment. No estic segur, perquè no sé si estic connectat ja o no.
Doncs bé, el que faré serà explicar el llibre aquest, com has explicat. Com s'ha dit, que és un llibre de memòries, i el llibre de memòries té un títol que vull explicar molt breument. Demà serà l'altre dia, és un títol perquè és d'una cançó de Chico Buarque, de Brasil, que als anys 70 va fer una cançó que s'emburlava dels militars de Brasil i deia demà, en portuguès, amanhã va ser otro dia. I per això l'he posat, perquè, clar, vam viure, la gent com l'Eduard Arruga i jo mateix, vam viure molts anys amb règim de dictadura militar i, per tant, és una cosa que em venia de gust posar aquest títol. Amanhã va ser otro dia. Però el que és important és el subtítol. El subtítol és una vida dedicada a l'economia ecològica i a l'ecologia política. I això és el que ara explicaré en diversos moments de la meva vida. Com s'ha dit abans, jo vaig néixer a Barcelona l'any 39. Com dic, a les memòries era un any molt dolent. Sempre és bo néixer, però néixer l'any 39 a Barcelona no era, era el lloc, estava bé, però l'any era un any molt dolent. I l'any 56 vaig entrar a la Facultat de Ciències Econòmiques i és veritat que els meus companys, més companys a la Facultat van ser l'Ernest Lluc i el Joaquim Nadal, Capadrà, que ha mort fa poc temps, i professors com el Sacristán, el Vicenç Vives, l'Estapé, dels quals en parlo a les memòries, i també parlo a les memòries d'aquesta infància que en part va ser amb molts viatges a la Ribera de l'Ebre, a Ginestar i a Miravet, són llocs que tinc records molt vius, naturalment, però que no és el tema d'una conferència a l'Institut d'Estudis Catalans, sinó que el tema ha de ser un tema més acadèmic i científic, com és l'economia ecològica i l'ecologia política, i no tant els records d'infància, encara que tot lliga, perquè me'n recordo que als anys 61-62 es volia fer una represa a l'Ebre, a Xerta, que hauria deixat sota l'aigua tota la Ribera de l'Ebre des de Xerta, Benifallet, Miravet, Ginestar, Benissanet fins a Móra d'Ebre. I això volia fer una companyia hidroelèctrica de les que sempre han manat a l'Ebre més que tothom. Aquesta no es va fer, aquesta represa sí que es va fer més tard Ribarroja i Mequinensa, i que són represes que el que fan és retenir els sediments que no arriben a la Ribera, al delta, encara que també fan molta electricitat. Però deixant l'Ebre de banda, perquè no tenim temps de parlar de tot, perquè la meva vida ja és una mica llarga, començaré per el moment que vaig acabar la carrera d'Econòmiques aquí l'any 61 i una mica abans, l'any 59, que les memòries, el llibre aquest de memòries, aquí he posat unes quantes fotos. I una foto que he posat és el general Eisenhower abraçant-se al general Franco a l'aeroport de Madrid, a Barajas, un dia, que no me'n recordo quin era, de desembre de l'any 59. I potser és un dels primers records polítics clars que jo tinc, que em va... Jo tenia, no tenia ni 20 anys. I vaig pensar de seguida que la dictadura de Franco encara duraria molt temps, com realment va passar. Perquè els Estats Units i el Eisenhower mateix, que havia guanyat la Guerra Mundial des de França, diguem, contra els alemanys, que es van trobar entre Rússia i els aliats, com general dels aliats, Eisenhower no feia pas tant temps, no? De l'any 45 havia hagut la invasió d'Europa i l'any 59 ja va comparèixer a Madrid a abraçar-se amb Franco, que li venia petit. Franco li arribava fins aquí a la foto. No? I era un símbol, a mi em sembla, de com els aliats, les democràcies occidentals, d'una manera molt cínica, doncs s'abraçaven a qualsevol. Podria ser el Salazar a Portugal, o podia ser a Turquia, o podia ser
el xah d'Iran o qualsevol, per fer un cinturó, diguem, contra la Unió Soviètica. Però jo les memòries explico que encara que entenc molt bé que als anys 60, 70, molta gent d'aquí jove doncs s'afiliés al PSUC, al Partit Comunista, això jo no ho vaig fer mai i vaig ser sempre una persona independent políticament. I l'any 61 vaig deixar amb alguns ajut de la Caixa, de fet, i d'altres diners, de marxar, d'afiliar-me, d'apuntar-me a el que ara seria un màster d'Economia Agrícola a Oxford, i vaig fer un any a Oxford. I quan estava a Oxford, el primer any, vaig veure una beca per anar a Stanford i fer més economia agrària. I la vaig demanar i me la van donar, o sigui que l'any 62 ja vaig deixar Oxford de moment i vaig anar un any a Stanford, que va ser un any molt formatiu, perquè vaig aprendre molta economia agrària i també vaig aprendre bastanta economia en general, però economia marxista amb un economista que es deia Paul Baran i que era una mica com una excepció a Stanford, on el marxisme no era el més normal. Però Paul Baran, amb Suisse, de la Monthly Review, doncs era una persona que es va morir de seguida. Al cap d'un any que jo el vaig conèixer va morir, jove, no tan jove, però ja a una certa edat, i per tant no vaig tenir més contacte. Però aquest any amb Paul Baran em va influir molt perquè vaig aprendre realment economia marxista. Vam llegir Maurice Dobb i Joseph Stendhal i va ser un curs molt interessant. Però jo el que feia sobretot era economia agrària. I com aquí ja estem ara, com si estiguéssim a televisió, a internet, vull ensenyar solament un objecte de record, que és una cosa que he comprat fa dos dies aquí, però que posa crema de cacahuete, que vol dir peanut butter, perquè jo estudiava, això ho explico, perquè part del curs d'economia agrària era estudiar calories i proteïnes i vitamines, fer un curs que es deia Economics of Food Consumption, economia del consum d'aliments. I això és el que jo havia anat a fer a Stanford, economia agrícola i economia del consum d'aliments. I ens feien calcular en programació lineal una dieta suficient per a una persona humana, diguem, amb totes les calories, les proteïnes i vitamines, de cost mínim, com si fos una granja de bestiar, diguem, com un exercici per a estudiants que no teníem gaire diners. I d'aquell moment em ve aquesta afició, que no sé si és gaire saludable, a la peanut butter, perquè és una cosa que dona moltíssimes calories. Si jo miro aquí, posa per 100 grams, té 600 quilocalories, 2.000 i pico quilojoules. Una persona al dia, perquè parlem d'economia ecològica, qualsevol persona al dia mengem, lo normal, uns 10 megajoules d'energia, que pot ser, per exemple, un quilo de pa, o, en fi, una barreja d'aliments que ens dona més o menys 8 megajoules, 10 megajoules. Si no podem menjar 15 megajoules o 20 megajoules, encara que tinguem diners, no ens convé menjar tant, engreixaríem moltíssim. És a dir, el consum, tècnicament parlant, endosomàtic, les paraules és en grec perquè és de biòlegs que ja ho van dir fa més de 100 anys, van distingir el consum endosomàtic dins del cos d'energia del consum exosomàtic d'energia. I tots els humans, rics i pobres, perquè els més pobres no arriben a això i potser es moren de gana, però si la gent està viva, consumim aquestes 2.000, 2.500, 2.100 quilocalories al dia. I en joules són això, 8, 9, 10 megajoules. Exosomàticament, fora del cos, això sí que depèn dels diners que tinguis i dels costums. Per exemple, aquestes setmanes de confinament, per molts diners que algunes persones tinguin, no podem anar i agafar un avió, potser un avió privat, en deixen volar, però no un avió normal, diguem. O sigui que ens estalviem diners, ens estalviem de gastar energia i també ens estalviem de produir molt diòxid de carboni, que això sí que és una bona idea, no produir tant diòxid de carboni. És a dir, el que vull dir és que
quan estudies l'ús que es fem de l'energia, hem de distingir entre el consum endosomàtic, que és una cosa biològica més o menys estable, endosomàtic és grec, que vol dir dins del cos, i el consum exosomàtic és una qüestió, podríem dir, de creixement econòmic, de civilització, de manera de viure, de si fem servir, per exemple, avions o cotxes privats o anem en transport públic. I això varia molt des de, per exemple, una persona aquí a Catalunya, endosomàticament, ja he dit diverses vegades, potser 10 megajoules al dia d'aliments i externament potser consumeix 50 o potser consumeix 100 o 150 o fins i tot 300 si és una persona que gasta molta energia perquè té molts diners. Això, diguem, com consum privat. No dic ara algun empresari que a la seva fàbrica gasti naturalment moltíssima més energia, però no com persona. I això és una cosa que es pot, això és el que el Joan Domènec Ros, per exemple, el president de l'Institut i ecòleg, estaria totalment d'acord, i en fi, jo he après això llegint ecologia i no economia, és una comptabilitat energètica que els economistes no se els hi ensenya. Els economistes de vegades són una mica, jo a vegades dic, metafísics, parlen dels diners, parlem dels mercats, parlem dels preus, però no parlem tant de l'energia i els materials. I això sí que es fa més a economia ecològica. Com s'ha dit abans, i com jo estic parlant aquí de les meves memòries, que és un luxe enorme poder parlar de mi mateix ara 40 minuts, solament arriba quan ja et fas una mica gran, que et permeten fer coses així, explicaré una mica més dels meus orígens a l'economia agrària. I com ha dit l'Eduard Arruga, doncs aquest és un llibre que aquí l'he portat en castellà i gruixut, que es va publicar fora d'aquí, a París, a Rueda Ibérica, perquè parlava de l'agricultura al sud d'Espanya, Andalusia, als anys 60, on, clar, hi havia molta tensió social i surten anècdotes de lo que feia la Guàrdia Civil o no. I és un llibre d'economia agrària, però també és un llibre, podríem dir, de sociologia agrària i una mica de política. Es diu L'estabilitat del latifundisme andalús i em va portar a fer 2 anys de treball de camp a Còrdoba, jo encara me'n recordo dels noms de tots els pobles de la província de Còrdoba. I això ho vaig fer a Andalusia, però quan ja estava instal·lat a Anglaterra, a Oxford, on vaig passar 10 anys de la meva vida, com s'ha dit, a St. Anthony's College, on hi havia Raymond Carr, l'historiador, i altra gent, i fent això, que era una tesi per a la universitat. I més tard em vaig quedar a Oxford i vaig anar a Cuba, i vaig anar a Perú, i vaig fer un altre llibre, que aquest també està aquí, no sé si es pot veure en anglès el títol, que és sobre hisendes i plantacions a Cuba de canya de sucre. O sigui que em vaig fer, quan jo tenia 30 anys, m'havia fet un expert en temes de reforma agrària a Amèrica Llatina especialment, perquè clar, a Espanya no hi havia cap reforma agrària ni hagut, però sí que va haver a Cuba i també a Perú, i era un especialista en temes de conflictes agraris econòmics. I va ser a Cuba i després, sobretot, a Perú, on vaig aprendre una mica d'antropologia ecològica. Ja havia après a comptar calories i proteïnes i vitamines com a economista agrari, però va ser a Perú on em vaig trobar directament vinculat amb antropòlegs, amic d'antropòlegs com John Murra i altres, que estudiaven l'economia ecològica, podríem dir, o l'antropologia ecològica dels diversos pisos ecològics que hi ha a qualsevol muntanya del gran que hi ha al món, com els Andes. I els intercanvis que hi havia entre la ramaderia a 4.000 metres, la gent que produïa carn i llana i llet i formatges, els intercanviava abans que arribessin els espanyols amb unes collites de més a baix, com era el blat de moro, que diem blat de moro en català, o alguna gent diuen moresc, però no és
no és ni morès ni de moros, perquè és d'Amèrica, no? El maïs. I també doncs, patates, que també es van descobrir, inventar com si diguéssim els Andes, i això neix a 4.000 o 3.000, una mica més abast, i també molt més abast doncs, hi ha coca o hi ha altres conreus, i hi havia intercanvis amunt i avall, abans dels espanyols, sense mercat, sense diners, i després dels espanyols també, perquè aquests sistemes de barata, d'intercanvi sense diners, continuen fins avui. Però, clar, ara molt sovint també amb mercats. Això de que pogués haver economia sense mercats amb diners era una cosa que lligava moltíssim amb discussions a antropologia ecològica amb un antropòleg que es diu Karl Polanyi, que aquests anys 70, estic parlant, doncs ja explicava economia o antropologia econòmica o ecològica dient hi ha com tres o quatre sistemes econòmics de reciprocitat, de redistribució, intercanvis, per exemple, a l'Inca, per l'Inca que donava coses a la gent pobra, abans dels hi treia amb tributs, amb impostos, no? Tot això sense diners. I després hi ha economies de mercat, però mercats perifèrics, que no determinen la producció. I després, idealment, perquè no hi ha hagut mai, hi ha sistemes de mercat totalment generalitzat, on tot entra al mercat, això de tot, com si pensem amb nosaltres mateixos, no tot entra al mercat. Ara mateix, el nostre sistema econòmic, on el mercat és molt important, no pas tot entra al mercat. Per exemple, aquests dies de confinament, jo gairebé, bueno, de fet, mai cap dia he anat a un restaurant, encara que a la vida normal vaig sovint a un restaurant. I qui cuina a casa? Doncs cuinem nosaltres, els que vivim aquí, hem cuinat. I gratis, a més. Tots cuinem gratis perquè no, ningú ens fa la cuina. Això és com si diguéssim una cosa que no entra al mercat. Com no entra al mercat, aquesta feina tampoc entra al PIB, no? El producte intern brut, que està molt mal comptat perquè no suma les coses bones que fem que no passen pel mercat, ni tampoc resta al PIB les coses dolentes, com per exemple o inconvenients socials i ambientals que fem, com per exemple produir diòxid de carboni que està canviant el clima del món. Això no restem res. També aquests dies de confinament s'ha vist, això no surt a les memòries perquè no havia pensat abans, però clarament els dies de confinament l'aire, no? L'atmosfera a Barcelona, a qualsevol ciutat europea o del món, si no circulen tants cotxes, ha millorat, no hi ha tants òxids de nitrogen i, per tant, ja la salut ha millorat una mica, segurament, però són massa pocs dies perquè es noti i aquest benefici de no tenir contaminació tampoc no sumarà al PIB. El PIB sí que es baixarà perquè no circulen cotxes, però no pujarà perquè l'aire estigui més net. O sigui que hi ha molts inconvenients amb la comptabilitat econòmica habitual perquè el PIB solament mesura les coses que passen pel mercat. Si hi ha més agroecologia de proximitat, com segurament hi haurà els mesos i anys propers, no tants transports d'exportació i importació en temes agrícoles o en temes industrials i més coses de proximitat, tot això traurà diners del PIB, però no del benestar humà ni del benestar, diguem-ho així, de la natura. Bé, m'he desviat una mica, però aquest és el tema de l'economia ecològica. Criticar el PIB és una de les coses més importants que hem fet. Aquests coneixements que jo tenia ja una mica universitaris, però també l'experiència a Perú de parlar amb antropòlegs que feien coses ecològiques, em va portar a començaments dels anys 70 a llegir dues menes de literatura. Una d'antropologia ecològica, un llibre d'un antropòleg que es diu Roy Rappaport, que parla de l'economia sense mercat de grups tribals a Papua, New Guinea, que es diuen el Sembaga Marin, que té una economia basada en tubèrcols, en nyames, i
com si diguéssim boniatos en català, o sigui, sweet potatoes i coses d'aquestes, i porcs, i vivien així, i explica totes les hores de feina i les calories que consumien, i si alimentar els porcs els hi sortia molt car, amb hores de feina i amb calories, molt car, però sense diners, sense mercat, que és un llibre que em va marcar molt, però que és molt conegut. Es diu Porcs pels avantpassats, perquè barreja religió, ecologia i economia sense mercat. I un altre llibre molt més acadèmic i científic, que és el llibre publicat el 1971 per Nicolás Georgescu Regan, un economista nascut a Romania, que va anar a parar a Harvard abans de la guerra, i un altre cop, a l'any 47 o així, es va escapar de Romania, on havia tornat sense equivocant-se perquè potser hagués hagut de quedar als Estats Units, però va passar tota la guerra a Romania. Quan van arribar els soviètics, se'n va anar un altre cop a Estats Units, i l'any 71, o abans, el 66 ja, va començar a parlar del tema següent: la llei de l'entropia, de termodinàmica i d'economia. I va anunciar un principi que, quan jo vaig llegir aquest llibre amb José Manuel Naré, un economista de Madrid, que vam fer una mica de vida paral·lela d'estudis agraris, de Rueda Ibérico també, perquè va col·laborar molt a Rueda Ibérico, i d'economia ecològica, ell em va dir: aquest llibre de Naré, aviam si el llegim, encara que no sabíem gaire de termodinàmica. Tot el que havíem après d'energia al batxillerat l'havíem oblidat ràpidament perquè érem economistes. I, per tant, vam haver d'aprendre un altre cop que volia dir entropia, que és fàcil de saber, perquè entropia vol dir que l'energia, quan fa servir energia, l'energia es conserva, no és que es perdi totalment, queda, es dissipa, i no es pot fer servir la mateixa energia dues vegades. Si avui el món, per exemple, aquests dies ha baixat una mica, suposo, però traiem 100 milions de barrils de petroli al dia, 100 milions de barrils de petroli al dia, que són com 5.000 milions de tonelades per tot el món a l'any, 100 milions de barrils de petroli al dia, doncs els traiem, van a unes refineries, es converteixen en benzina i altres qüestions. El que és plàstic es conserva una mica més, però el que és combustible es crema i s'ha cremat per sempre més. No pots fer servir l'energia dissipada del carbó, del petroli i del gas dues vegades, solament una vegada. Això que tothom pot conèixer per l'experiència és el que la física termodinàmica dels anys 1850, 60, 70 es va anomenar la llei de l'entropia, un neologisme introduït per un físic alemany que es deia Clausius, i va dir: hi ha una tendència a l'augment de l'entropia, és a dir, a l'augment de la dissipació de l'energia. Clar que bona part de la història de la humanitat i de tots els sers vius de la Terra des de fa 4.000 milions d'anys, doncs s'han basat en la fotosíntesi, que és energia del sol que arriba a la Terra i que també s'acabarà. Sembla que falten uns altres 4.000 milions, però això no ho considerem a l'ecologia humana ni a l'economia, que passarà d'aquí a 4.000 milions d'anys. El que sabem és que ja fa 4.000 milions, més o menys, 4.000 o 4.500 milions d'anys que el sol funciona, es va formar la Terra, a poc a poc van començar a haver éssers vius, i a poc a poc, d'aquí no fa tant temps, uns centenars de milers d'anys, doncs van aparèixer els humans. Però abans d'això, les plantes, i les plantes fan fotosíntesi, que vol dir agafar llum solar, aigua, diòxid de carboni, i amb això fan carbohidrats, amb clorofila. És un gran invent. I els humans ens hem aprofitat per fer agricultura. I l'agricultura s'ha de veure com un sistema energètic, de conversió d'energia. Energia solar, fotosíntesi, traiem unes plantes, posem unes altres, i això ho fem per aconseguir les calories de l'alimentació o les calories
que alimenten animals, la carn dels quals ens mengem des de fa també milers d'anys. Animals salvatges abans o animals ara domesticats, es pot dir, en camps de concentració, com si diguéssim, de porcs o vaques que ens mengem i els seus productes, amb una gran eficiència, i per tot això està comptat, perquè produeixen molt amb un mínim d'alimentació, perquè són diners. Per tant, així és com funciona. L'energia, l'agricultura i la ramaderia s'han convertit, ho eren sempre, però en sistemes molt eficients de conversió d'energia. Però al final aquesta energia es dissipa, l'energia de la biomassa es dissipa. La de la fusta també, perquè la cremem o es podreix la fusta dels pobles amb el temps, etc. La llei de l'entropia és el que mana a l'economia. Per tant, l'economia no és circular, ni serà mai circular, l'economia industrial. I això està ara molt calculat. Està calculat, hi ha estudis recents que diuen que el grau de circularitat de l'economia és més si fa o no fa d'una economia industrial, el 5 o el 6%. Si fem una mica més de reciclatge de paper, de reciclatge d'alumini, etc., potser pot arribar al 10%. Però una economia industrial moderna no recicla. Entren els inputs, fem els productes o els serveis, es venen i tot això ho sumem i diem que augmenta el PIB, però realment no augmenta el PIB. O en termes marxistes, si encara n'hi ha gent que parli en termes marxistes, dirien això és un desenvolupament de les forces productives. O això s'ha fet una acumulació de capital. Sí, amb diners és veritat. Algú acumula diners, es posa al banc dona una mica d'interès, es van acumulant o compres accions d'alguna empresa que faci diners i acumules un capital, uns diners, però no acumules físicament res. Es dissipa, es perd. L'energia es perd. Una economia de carbó, petroli i gas és fins i tot físicament ridícul dir que es basa en l'acumulació de capital, es basa en la desacumulació d'uns estocs de combustibles fòssils que cada vegada hi ha menys, encara que queden molts, però cada vegada hi ha menys. Això era bàsicament el que explicava Georges Correll en aquell llibre La llei de l'entropia i el procés econòmic. Jo el vaig convidar, Georges Correll, a venir a Barcelona l'any 80 perquè havia llegit el seu llibre. Tenim una connexió agrarista també, perquè ell havia fet de coses agràries. Clar, era un senyor que havia nascut el 1904 o 1906, o sigui que m'hi emportava més de 30 anys. I per tant no era un col·lega, era un gran professor que el vaig portar i va fer algunes conferències aquí, per dir la veritat, sense gran èxit. Però d'aquí va sortir tot un interès per l'economia ecològica aquí, a Barcelona no gaire, però al món. Hi ha altres economistes, com per exemple Kenneth Boulding o per exemple també Herman Daly, que és més o menys de la meva edat, però Kenneth Boulding era més gran. I entre tots es vam anar veient a diversos llocs del món, a Suècia freqüentment, altres reunions, Estats Units, i al final es va fer la Societat d'Economia Ecològica. I això es va fundar amb una reunió que va haver aquí a Barcelona l'any 87, que va ser auspiciada per la Societat Catalana d'Economia i l'economista que es deia Vergés, que em va ajudar a organitzar aquesta reunió, i va venir molta gent de fora, inclosos Herman Daly, però no ni Georges Correll ni Kenneth Boulding, però sí Bob Costanza, per exemple, i altres, que després han estat importants a la Societat Internacional d'Economia Ecològica, o Silvio Fundovich, i Jerry Rabbits, que fan més aviat el que ells diuen ciència, filosofia de la ciència, ciència postnormal, o Mario Gianpietro, que està aquí ara a l'ICTA com a professor i crea. Tot això ja ve de l'any 87, que es va fer després de l'any 90 a Washington, una reunió on va anar en Ramon Margalef també, la Societat d'Economia Ecològica.
que tot això em parlo a les memòries. Abans d'això, potser podria dir alguna cosa més sobre Ruedo Ibérico. I sobre Ruedo Ibérico podria potser ensenyar aquesta revista, que és la revista dels anys 70, on amb en Naredo vam criticar molt la transició política, tal com es va fer, amb un argument que no és ben bé ni d'economia ecològica ni d'economia. Vam criticar la manca de justícia transicional, que no sabíem ni com es deia. El fet que els franquistes es donessin una autoamnistia. Això em venia molt més a mi de la meva recerca a Andalusia, on, clar, vaig veure que la gent es moria de por als anys 60, que el règim franquista es basava en la por de la gent. I per tant, jo també tenia por, com molta gent tenia por aquests anys, és veritat, i por de la policia, de la Guàrdia Civil, del règim, però que era un sistema de por, diguem, no? De tants morts que hi havia hagut. I per tant, això va ser el que em va portar a mi i a altra gent, però no gaires a l'època encara, perquè això de l'amnistia va tenir molt èxit polític, però jo estava en contra, i aquí està escrit molt clarament que estàvem contra l'autoamnistia dels franquistes que es van donar en 77. I això després jo vaig aprendre que això es deia manca de justícia transicional, perquè quan hi va haver les transicions a Sud-àfrica, Argentina, a Perú, va haver aquestes comissions de, com es deien, comissions de la veritat. Perquè era una qüestió de posar a la presó, diguem, aquest senyor que s'acaba de morir, que li deien amb el nom Billy el Niño, diguem, no? Un policia de Madrid. No és perquè el posessin a la presó, que és igual que el posessin a la presó. El tema és que políticament va ser una llàstima que no es parlés més d'això, jo penso. Una injustícia. Una injustícia de la transició. Però, en fi, és com un, això és com una, com és un llibre de memòries, jo en parlo. El llibre aquest, que té 14 capítols, hi ha 4 de Catalunya i d'Espanya. Fins i tot hi ha un sobre el referèndum d'autodeterminació a Catalunya i d'articles que vaig fer per un diari mexicà que es diu La Jornada. Però d'això no en parlaré perquè m'allargaria massa i tampoc no és el tema que alguns potser s'han lligat aquí, no tant perquè volen saber què penso jo, sinó que penso jo de l'ecologia, de l'economia ecològica i l'ecologia política. Per tant, continuaré per aquí i deixaré la política local de costat, però no perquè no m'interessi, perquè, clar, m'interessa i d'això m'interessa moltíssim. És part de la meva vida, com de molta de la gent d'aquí, per dir que la classe d'econòmiques, teníem per un cantó l'Ernest Lluch i per l'altre es veu que tots hem estat bastant polítics tota la vida, alguns més practicants i altres més. I també m'ha interessat l'ecologisme polític, que aquí no ha tingut gaire èxit fins ara. Però fa poc he llegit un llibre de Pierre Charbonnier, un francès, que em cita bastant, i diu, el que hem de fer ara amb el canvi climàtic, la pèrdua de biodiversitat, és posar al centre de l'economia i de la política dues disciplines que fins ara no ho han estat. L'economia ecològica i l'ecologia política. Doncs molt bé, estic totalment d'acord que el centre de la política no ha d'estar l'economia normal, una mica sí, però no tant al centre, no ha d'estar tampoc potser la política política, haurien d'estar molt més l'economia ecològica i l'ecologia política. Tot això a l'ensenyament també ha tingut les seves repercussions. Jo que vaig publicar aquell llibre d'economia ecològica, com he dit, el 87, i en català també, però no sé, he perdut un exemplar en català que tenia, i en castellà, i com cita abans en japonès, és el meu llibre més diguem, més estimable, diria jo, que és un llibre de la història, de la protohistòria de l'economia ecològica, però també he fet un llibre amb en Jordi Roca, que és un economista d'aquí, que no sé si està escoltant, però que és un gran col·laborador amb aquests temes, que és un llibre que ha tingut ja 4 o 5 edicions,
el Fons d'Agricultura Econòmica de Mèxic i que es diu Economia Ecològica i Política Ambiental. I també, més tard, una mica més tard, he fet llibres amb aquest títol. Aquest es diu El ecologismo de los pobres i també està en anglès, però tampoc hi sé on l'he posat. I potser és el meu llibre més citat ara, perquè és un llibre que es diu així, d'ecologisme dels pobres i és sobre ecologia política. I jo de l'economia ecològica he passat una mica a l'ecologia política i explicaré el per què. I he dit abans que l'economia no és circular, que l'economia és entròpica. Com estem aquí amb una cosa virtual, no puc dir, ho han entès? Si ho han entès bé, i si no, espero que ho hagin entès. L'economia no és circular, sinó que és entròpica. Dissipa energia i els materials, el coure, el mineral de ferro, va a l'economia, es podria teòricament reciclar, però la pràctica no es recicla. La sorra, les graves que van a fer ciment, tampoc es reciclen. Els edificis són un estoc i quan es treu un edifici, on va a parar això? A les escombraries, a algun lloc, a residus, no? I quan cremem cada dia? Cremem moltíssim. Fa poc va haver un accident al País Basc d'un dipòsit de residus sòlids que es va enfonsar i va matar dues persones. Cosa molt lamentable, però es veu els milers i milers de tones que cada any anaven a parar allà. Jo el sé, però no cal dir el número de tones. Moltes, milers de tonelades d'un país petit com el País Basc. Per què? Perquè no saben què fer-ne. Si les cremen, potser faran dioxines i no volen, i les tenen allà. O sigui que l'economia fa productes, però també fa més deixalles en volum que productes, potser. I molt més diòxid de carboni i molt més aigua bruta que res més. És el que fem més. Per tant, l'economia és circular. L'economia no és circular. No és circular. I per tant, cada any o cada mes cal anar a buscar els nous, a fer una extracció de productes i portar-los, matèries primeres, als llocs d'elaboració. Per exemple, la Unió Europea importem cada any 4 vegades més tones que exportem, en tones. Amb diners està més o menys equilibrat. Potser fins i tot, com Alemanya, sabem que té un superàvit per compte corrent, és veritat, i de la balança de comerç. Però, clar, perquè el que es porta és car. Si ho mirem físicament en tones, no és així. Alemanya importa moltes més tones de les que exporta, perquè importa petroli, importa gas de Rússia, etc. Va haver una època fa molts anys, abans del 1914, en què energèticament Europa era bastant autosuficient amb carbó, amb els seus inconvenients d'accidents a les mines, de contaminació, no? Però això ja fa molts anys que va acabar. I a l'època de la gran expansió energètica i econòmica, els 30 anys gloriosos del 45 al 76, tot això es va fer amb petroli i al final també amb molt gas importat. I aquí a Catalunya tots ens en recordem d'en Durant Ferrell, com el, diguem, el rei, per dir-ho així, o l'empresari que va dir portarem gas natural. No? També va dir farem centrals nuclears, etc. També farem represes. Ell, qualsevol mena d'energia li interessava, però al final va ser el gas natural que té molts avantatges comparat amb el carbó i amb el petroli, això és veritat. No? Però depenem d'aquestes importacions. Per tant, així és com l'Amèrica del Sud exporta 5 o 6 vegades més tones que no importa, i aquestes tones que exporta de ferro, de carbó a Colòmbia, de coure, d'alumini, de bauxit, etc. O de soja, no? Molta soja de Brasil i d'Argentina, doncs això produeix danys locals, ambientals, bastant forts, i per això protesta la gent molt sovint. I per això hi ha morts de gent que protesta. Aquí és al revés. Aquí, o al Japó, o fins per poc als Estats Units també, qualsevol zona metropolitana del món, fem un intercanvi ecològicament desigual amb els països o zones exportadores de matèries primeres.
I això és el cas de Catalunya i el cas d'Espanya, encara que Andalusia també exportava molt més que importava, però ara ja no. Des de començar a importar petroli, també s'han tornat en importadors nets de materials. Això quina importància té? Té una importància per l'ecologia política que estudia els conflictes ambientals, perquè, clar, aquesta búsqueda de matèria primera, que a vegades és aquí a la vora, no? Per exemple, potasses del Llobregat, que és ben a prop d'aquí, o podria ser, com fa uns anys, doncs, carbó de Cercs a prop de Berga, però això ja es va aturar. El portar matèries primeres molt sovint provoca protestes locals. I també el cremar aquests materials o el produir es produeix de contaminacions i hi ha gent que protesta. I d'aquí que hi hagi una enorme quantitat de conflictes ambientals al món. Nosaltres, a l'ICTA, a la UAB, fa anys que vam començar a fer un atlas de conflictes ambientals. I l'atlas de conflictes ambientals està al meu llibre, a les primeres pàgines, surt, no sé si aquí sortirà, però surt perquè és una de les coses que a mi m'agrada més ensenyar, perquè és un atlas fet amb molts puntets, que clar, això no es veurà gens bé, però en fi, el llibre existeix. Avui en dia tenim 3.000, un mapa mundial, amb 3.000 puntets, amb còdics de color, i cada color és un color diferent segons la mena de conflicte que estem mirant. Per si són nuclears, o si són de petroli, si són de biomassa, si són de mineria de metalls, de mineria de graves o sorres, etc. I, per tant, tenim 10 categories de conflictes i això ho estudiem. Per l'economia ecològica és molt important, doncs, dues consideracions. Una, mirar l'economia des del punt de vista del metabolisme social. Metabolisme vol dir no res més, igual que per una persona, el metabolisme vol dir quantes calories estàs menjant, com funciona el teu cos. Per l'economia, metabolisme vol dir estudiar els fluxos d'energia i de materials i saber a quin nivell estem. Si estem a aquest nivell dels 50 megajoules, dels 100 megajoules d'energia exosomàtica per persona i dia, o a 20, o a 30, o a 300, com podria ser. Com és el metabolisme de la nostra economia? I d'altra banda, quina repercussió material té això per la banda de l'extracció de material i per la banda de les contaminacions que es fan, entre elles, molt important, el diòxid de carboni. I, per tant, la comptabilitat metabòlica, que no és la comptabilitat econòmica, i jo crec, des del punt de vista de l'ensenyament, que els estudiants d'economia, quan es matriculen a ciències econòmiques o administració d'empresa, el primer trimestre o semestre hauria de ser cursos d'ecologia humana, perquè això ve abans de l'economia, abans dels mercats, hi ha la part material. I, per tant, haurien d'estudiar això i aprendrien temes d'energia i temes de ciència de materials, temes del que diem ara ecologia industrial o ecologia urbana o agroecologia, que són ciències ben interessants i ben establertes amb les seves societats i revistes i llibres de text, 6 mesos, només que això. I després que estudien preus i mercats, si volen. I macroeconomia, i microeconomia, i teoria de jocs, tot això que estudien. No deixar l'economia ecològica o l'economia ambiental com una cosa optativa a quart o a cinquè curs o pels màsters. No. Això està malament. S'ha de començar pel principi, diguem, per el que és l'ecologia, després anar avançant a el que és la societat, perquè hi havia societats sense mercats. Doncs estudiem això, no? Que passava a Catalunya abans que hi hagués català, com diu la cançó. Tot això passava abans que fóssim catalans. Doncs a l'època abans de
i fer el pilós també hi havia persones humanes i tenien la seva economia en mercats molt primitius. Potser sí que hi havia els fenicis que van arribar i els grecs, però eren mercats totalment perifèrics, eren economies molt autàrquiques que es podien estudiar. I molt més tard el mercat va triomfant, però encara no ha triomfat, jo penso que afortunadament, com ja he explicat abans. El mercat encara no s'ho menja tot i, per tant, l'ecologia i la societat continua sent important. No estic totalment a favor que la gent estudiï economia, però que abans es preparin d'aquesta manera. Perquè si no et trobes amb gent que són molt bons economistes i els preguntes i què penses de la segona llei de la termodinàmica i diu això és de la Facultat de Ciències. El món no és ni de la Facultat de Ciències Ambientals, ni de Ciències Socials, ni d'Humanitats, ni de Filologia. El món és una mica de tot. Els problemes són conjunts. I això és el bo que té l'economia ecològica i l'ecologia política. Per les memòries, per anar acabant, jo tot això molt ho he practicat i ho he après també fora d'aquí, però no solament fent viatges i passant un any a Anglaterra i anys als Estats Units i a universitats del món, sinó també viatjant pel sud del planeta i particularment a Amèrica Llatina i particularment a Equador i a Perú, que ho he explicat abans que havia estat, però a Equador també els últims anys. I Equador ensopegant a l'època en què va canviar el president, i hi havia aquest president que es deia Correa, però tenia ministres que eren molt amics meus i alguns eren exalumnes, com Alberto Acosta, amic meu, o Van der Falconi, Janet Sánchez, que havien estat alumnes meus quan jo havia fet algun curs a la Flaxo Equador. Van fer ràpida carrera política i als 30 pocs anys ja eren ministres. I entre tots van tenir aquesta idea de deixar el petroli a terra perquè tenien molt mala experiència del petroli a l'època de la Texaco al nord d'Equador, que havia fet un veritable desastre. I com passa tan sovint, a la comptabilitat de les empreses hi ha els actius i hi ha els passius. I la Societat Catalana d'Economia, que no és una empresa, però que és una organització, també té uns actius i també té uns passius, que espero que no siguin molt grans, que no tinguin moltes deutes. I el balanç equilibra els actius i els passius. No? I això s'aprèn la comptabilitat i és ben útil saber això. Però les empreses, el passiu, no posen els deutes ambientals. Això ho posen amb uns fulletons que fan de responsabilitat social corporativa, que alguna gent ja ha vist. Jo pensava que ho havia inventat jo, la irresponsabilitat social corporativa, però he vist que hi ha articles a revistes amb aquest títol, irresponsabilitat social corporativa. Si mireu a l'acord de París de l'any 2015, passant a la macroeconomia, a les relacions internacionals sobre canvi climàtic, prometen als països que reduiran una mica les emissions de diòxid de carboni per frenar una mica el canvi climàtic. Promeses molt petites i no gaire, que no van gaire lluny, però ben intencionades, esperem. Però hi ha una clàusula a l'acord de París que en anglès diu no liability. No admetem responsabilitat legal per el que fa ja més 150 anys, 200, els països rics hem estat fent posant diòxid de carboni, de la crema de carbó, petroli i gas, excessivament a l'atmosfera. De tal manera que a l'atmosfera de 300 parts per milió que havia de diòxid de carboni, de 300 parts per milió, quan jo vaig començar a fer classes d'economia ecològica a l'any 92 havien 360 parts per milió, entre tots hem aconseguit, a base d'explicar economia ecològica, o no, no sé, no té cap influència això, hem aconseguit pujar a 410 parts per milió, que és el que hi ha ara, segons la corba de Killing, que parlant d'aplanar corbes, aquesta és una que hauríem d'aplanar totalment. La corba de la població mundial l'hauríem d'aplanar, i que s'està aplanant soleta, a mi em sembla, i la corba de Killing, es diu,
del CO2 i a l'atmosfera. Doncs a l'acord de París hi ha aquesta clausa de no liability. Fem promeses però no som responsables. I el mateix va fer la Texaco a Ecuador, el mateix va fer la Shell a Nigèria, i és el que fan totes les empreses. Si poden transferir els costos ambientals, és el que fan. És el que fan, a menys que hi hagi un judici i perdin el judici, que molt sovint no el perden, doncs no són responsables d'aquests passius ambientals, que són com passius ambientals teòrics a la pràctica. És a dir, que no els posen als llibres, que és on a la comptabilitat, que és on això hauria d'estar, però clar, molt sovint no els sabem traduir a diners, no és veritat? Quan val els morts que pot fer una empresa a Bhopal, a l'Índia, Dow Chemical fa 30 anys? Doncs depèn, si són pobres són més barats, si són els creients siguen més cars, però en fi, és una mena de comptabilitat que no es posa les empreses, no. Per exemple, aquí a Catalunya hi ha casos, la Flix, a la Ribera de l'Ebre, per exemple, hi ha una tesi doctoral que diu Aircross té un passiu, si ho traduïm a diners, de 400 milions d'euros. Més o menys, estic segur que no és un número tan exacte. I quan val Potasses del Llobregat també té uns passius, no és veritat? És gairebé impossible no tenir un passiu ambiental qualsevol empresa que tracti coses de química o metal·lúrgica o d'aquesta mena. Doncs bé, aquest grup de ministres que jo coneixia a Ecuador va dir farem una proposta de deixar el petroli a terra i d'aquesta manera no contribuirem, però clar, que ens paguin alguna cosa. Això era una bona idea, però fa fracassar. I és una cosa que no està morta ni molt menys, aquesta idea de deixar el petroli a terra. Jo això a Ecuador ho vaig viure molt directament. I per acabar, l'altre lloc que he anat molt sovint els últims 30 anys de la meva vida ha estat a l'Índia, perquè em van convidar. Una vegada, quan havia fet el llibre aquest d'economia ecològica, em van convidar a anar a l'Índia a una reunió en què havia ecologistes, militants, però també gent més d'universitat, entre ells Ramachandra Guha, que era molt jove, que havia fet un gran llibre d'història ambiental dels boscos de l'Himàlaia. Un gran llibre, molt famós. Que i encara ho és ara, a cap de 30 anys, i ens vam fer molt amics, i encara som molt amics. Després ja he fet molta història política i he anat moltes vegades a l'Índia. I a l'Índia no he pres mai a fer ioga ni a fer levitació i aquestes coses, que ni coses de religió que la gent a vegades va a fer a l'Índia. El que he pres a l'Índia molt és sobre aquesta idea de l'ecologisme popular o l'ecologisme dels pobres, no? I què vol dir si algú és pobre a l'Índia, algú rural? Què vol dir ser pobre a l'Índia? Doncs tenir i ser un pobre tribal al mig d'un bosc. Vol dir tenir una mica d'aigua del riu, poder anar al bosc a pasturar la vaca, ser pobre realment amb diners, molt pocs diners. Potser un dia de treball, de feina que pugui agafar, de feina eventual a algun lloc. Molt pocs diners. Però algunes coses que dona la natura. Què vol dir ser pobre a l'Índia quan arriba una mina de carbó, per exemple, o una mina de mineral de ferro, com passa més sovint, que l'aigua està bruta, que no et deixen anar amb la vaca al bosc perquè ja no hi ha bosc, que potser donen feina de portar un sac de carbó a l'home, però a la dona no, i la dona de què viu, de lo que li dona l'home. És a dir, que la pobresa no es pot mesurar amb diners únicament. La pobresa dels 2.000 o 3.000 milions de pobres que hi ha al món rural, sobretot, s'ha de veure en termes físics, biològics, no? I els diners és una cosa una mica accidental. I això ja ho ha dit Amartya Sen, per exemple, i molta altra gent, que la pobresa no es pot mesurar en diners, fins i tot el Banc Mundial ho diu teòricament. Però continuem tenint aquestes escales de països de dòlars o euros per càpita que enganyen molt, perquè molta gent del món s'està empobrint precisament perquè l'economia de mercat està creixent, com passava potser a Anglaterra al segle XVIII i XIX, fins que no va créixer tant l'economia de diners,
abusant d'altres llocs del món, en part, que fins i tot els pobres anglesos obrers van començar a pujar el seu nivell de vida. No? Que això passi a tot el món és una cosa bastant dubtosa, i si veus l'economia des del punt de vista ecològic, la veus d'una manera molt més real també, quan vols parlar de pobresa i de creixement econòmic. Perquè estem, els economistes ecològics, estem en contra del PIB. Si d'aquesta pandèmia poguéssim treure unes quantes conclusions, una renta universal bàsica per tothom. Perquè no es pot esperar que tothom tingui feina assalariada. A més, qui és tothom? Els pensionistes som, tenim pensió. La gent jove, la família els hi dona alguna cosa. Molta gent viu, no sé com, però viu sense salari, no? Molta gent ha viscut a casa fent feines domèstiques no remunerades, sense salari. Per tant, això els salaris ocupa solament una part de la població. I clarament, quan hauria de créixer l'economia de mercat perquè tornem a la plena ocupació amb salaris? Quan hauria de créixer? 3 o 4% a l'any? Per tant, és molt bona idea aquesta d'una renta universal bàsica que no faci patir tant a la gent que no té un salari, com un dret humà. Jo sóc partidari d'això i em sembla que lliga molt amb l'economia ecològica. També lliga amb l'economia ecològica el no comptar amb diners, el PIB únicament, sinó comptar molt més amb espècie, amb indicadors físics que existeixen, indicadors socials que també existeixen. I jo he fet un article fa 3 o 4 dies que està avui la web, dient, si un parlamentari diu que el PIB ha baixat 8%, està baixant anualment el 8% amb la pandèmia, hauria d'haver un altre parlamentari que digui, perdoni, senyora o senyor, com ho compta vostè això? Aquí està sumant coses que no hauria de sumar i s'hauria de restar coses que hauria de restar. Per què no suma el benefici que tenim de que l'aire ha millorat, no? Etcètera, i tenir una discussió sobre el PIB. No pot ser que ens refiem tant del PIB. Però, clar, l'altre tema és que el deute, que és el que belluga l'economia capitalista, el deute està expressat en termes de PIB, o al revés, diem. Itàlia, el deute públic són 14 mesos de PIB. Caram! Llavors, hem de fer deutes perquè puja el PIB i després de pujar el PIB per pagar els deutes. Això és un mal sistema que critiquem des de l'economia ecològica. I tenim paraules, no? Com paraules com es van fer servir fa 10 anys de que en comptes de democràcia teníem deutocràcia a Grècia, no? Manaven els financers. Per tant, tot això són coses que l'economia ecològica també diu. I la meva memòria, les meves memòries, per dir la veritat, parlen una mica. Al final parlo d'una escola que aquí a Barcelona hi ha representants, de gent que pensem que un decreixement econòmic ben entès no seria una cosa tan desastrosa. Perquè què és el contrari? Pensar que creixerem el 3% anual que 20 anys més i que, per tant, doblarà l'economia o encara 20 anys més i, per tant, es multiplicarà per 4, per 8, per 16, com hem vist nosaltres. La gent gran hem vist això des de fa ja 30 anys que no ho veiem, però des dels anys 70, però els primers anys de la nostra vida, del 45 al 75, semblava que tot anava així, no? Fins a... Doncs això no hauria de tornar perquè és molt difícil que l'economia es desmaterialitzi. Per tant, aquestes comptabilitats de la intensitat material de l'economia i la intensitat energètica són molt importants. I és el que fa l'economia ecològica. I per això jo, per sort, m'he pogut dedicar a l'economia ecològica i a l'ecologia política, que eren temes que fa uns anys semblaven una mica marginals, una mica estrambòtics, però que a mi em sembla que cada vegada es va veient que són més centrals a les discussions actuals. No? Per desgràcia, perquè ho són, perquè la gent s'ha adonat que hi haurà canvi climàtic,
de la pèrdua de la biodiversitat i, per tant, per aquesta via, que esperem que no siguin catastròfiques, sinó per la via del raonament, que la gent comenci a adonar-se que això és més important del que semblava. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan. Moltes gràcies. No sé si em sents ara. Jo et sent perfectament, sí. Gràcies. Bé, et volia fer uns comentaris. Primer, una felicitació molt efusiva pel molt bé que has aprofitat la teva vida professional. Gairebé 60 anys, en els quals no has deixat de treballar, no has deixat de pensar en l'economia i no has deixat de pensar en les persones a les quals va dirigida l'activitat econòmica. I, per tant, jo crec que això és una molt bona utilització, diguem-ne, de la teva vida professional. En segon lloc, t'agraïm força, des de la Societat Catalana d'Economia, t'agraïm força el fet de que hagis decidit presentar el teu llibre, que tu n'hi dius de memòries, però jo crec que més de memòries és de lliçons que has après i que vols transmetre o trametre a tots nosaltres. I en aquest sentit t'ho agraïm força. Crec que podem estar força interessats en el teu llibre, en la lectura i en aprendre de les teves lliçons. També has parlat dels actius i dels passius de la Societat Catalana d'Economia. Bé, et diré, i que em permetin els altres membres de la Junta i de membres de la societat. Tu ets un dels actius importants de la societat. Eh? Els actius no sols són materials, sinó que també són les persones. I en aquest cas, a tu et considerem un actiu important. Per el que vas fer ja fa molts anys, creant la Societat Internacional d'Economia Ecològica, eh? I doncs, també amb la teva activitat en la Societat Catalana d'Economia. En aquest sentit, permetem que faci un petit apart per dir a tots els que ens escolten que, i ens veuen, que d'aquí uns mesos, pocs, veurà a la llum un diccionari d'economistes catalans. Diccionari en el qual hem decidit només fer-hi sortir persones que ja no estiguin entre nosaltres per poder així veure la seva obra al complet. Jo voldria, i espero estar-hi, que d'aquí 25 o 30 anys tu hi puguis ser. I hi puguis ser no sols amb la teva experiència fins ara, sinó inclús amb algunes aportacions addicionals que, per exemple, estic segur que la vivència actual del Covid-19, la pandèmia, portarà alguns avantatges. I abans de passar al torn de preguntes, que veig que ja n'hi ha dues posades, i animo els que ens escolten que vagin a la part baixa del seu ordinador, a la part Questions and Answers, Q&A, que facin les preguntes per escrit, que jo et traslladaré. Et diré que jo personalment sóc bastant partidari del PIB. Pot ser millorable, però ha de ser-hi el PIB. El que estic d'acord amb tu, segurament, és que junt al PIB ha d'haver-hi també uns altres indicadors que, com tu deies molt bé, baixa el PIB però puja potser el benestar per la millora del medi ambient. I quan puja el PIB, a vegades és a conseqüència d'algunes, diguem-ne, males repercussions de la situació econòmica. I em permeto dir-te un exemple. Fa uns mesos vaig estar a la seu d'una empresa britànica que va extreure molts minerals en unes mines de la província de Huelva. Suposo que ja saps a quina em refereixo, però no vull dir el nom. Vaig estar veient alguns dels llibres en aquesta, consta que en aquesta empresa, o treballant sobre aquesta empresa, hi havia estat el teu company de curs, l'Ernest Lluch. Inclús allà ara hi tenen una part dedicada
en memòria de l'Ernest Lluch. Bé, doncs allà vaig veure el llibre de baixes de persones i em va fer molta... Està en anglès, evidentment, i, per exemple, deia que hi havia persones que havien causat baixa per accident. Bueno, altres que se n'havien anat voluntàriament. Però va haver-hi una que em va causar, diguem-ne, em va deixar fredat. I és que deia, ha causat baixa per lack of life. És a dir, per falta de vida. Perquè s'havia mort dins de les mines. És a dir, per raons doncs, de les emanacions de gas. Aquest, simplement que l'empresa posés en el seu llibre causa de la baixa, lack of life, em va deixar totalment parat. Vaja, és m'ha perdut. Però vaja, en aquest sentit ja et vull agrair i ara vull passar a les preguntes, que te diré dues que ja hem fet. Primer per una, el nostre company Pere Guijuan pregunta, quines són les polítiques òptimes per fer front a l'escalfament global? Però segueix. En particular, després d'aquestes polítiques òptimes per fer front a l'escalfament global, diu, en particular, cal establir un preu mundial al consum de carboni? Si la resposta és sí, com caldrà administrar la burocràcia mundial corresponent per establir el preu mundial al consum de carboni? I com caldrà governar-la? Són preguntes, potser són quatre, però bueno, te les deixo perquè les puguis pensar. Vols que et passi a la segona o contestes aquesta? Depèn del temps que tenim, no sé quant temps tenim. Diguem 10 minuts més. Sí. 5 minuts per aquesta, 5 minuts per l'altra, màxim. No sé, l'altra, passa amb l'altra també. L'altra. Sí. A part aquesta, doncs, les polítiques òptimes per fer front a l'escalfament global i preu mundial, el consum de carboni... Per tenir temps per l'altra també, passa amb l'altra. L'Antoni Montserrat et pregunta, hem de tenir present el concepte d'ecologisme dels pobres per analitzar els terribles resultats a Àfrica de la pandèmia, caiguda la demanda europea de preciositats i Amèrica de primeres matèries, sobre l'ecologisme dels pobres? Molt bé. Una primera qüestió és que és molt... Primer, una cosa sobre això de l'empresa d'Andalusia que vas anar a visitar, que és Rio Tinto, perquè és que és molt obvi. Sí. Perquè Rio Tinto surt al meu atlas, al nostre atlas de conflictes ambientals, surt sovint per coses... És el mateix nom, clar, és una altra empresa, perquè estem parlant de fa moltes dècades, però la mateixa empresa continua existint i ha tingut els seus conflictes en molts llocs. I a Andalusia va tenir un de molt fort el 4 de febrer de l'any 1888. La gent protestava perquè no podia treballar, perquè havia massa diòxid de sofre, perquè cremaven les pirites per treure el coure a l'aire lliure, i va haver una massacre de, que no se sap encara si van ser 150 o 200 persones que l'exèrcit va arribar i va començar a disparar. I és una cosa molt coneguda. I, per tant, és de les primeres protestes, diguem, protoecologistes i de les més fortes que es coneixen ja al segle XIX. No? I hi ha unes quantes d'aquestes. És a dir, no és que l'ecologisme aquest... Clar, la paraula ecologia no es feia servir per res en aquest sentit. Era una protesta sindical i de gent agrícola que protestava perquè els seus conreus es feien malbé pel diòxid de sofre i l'empresa ho sabia. Per això està superestudiat ara. Hi ha llibres excel·lents sobre aquesta història de Rio Tinto a Huelva. L'empresa ho sabia perquè la química del sofre ja era més que coneguda i que això produeix àcid sulfúric, no? I, per tant, és una cosa que s'hauria d'estudiar a les escoles d'Andalusia, sens dubte, potser ho fan ara, l'empresa de Rio Tinto, i perquè a més es pot anar a visitar el forat que van deixar. És molt il·lustratiu. Doncs, a part d'això, les preguntes. La primera, sí, jo crec que un impost sobre per evitar les emissions de diòxid de carboni és un dels mètodes. L'altre és que hi hagi aquestes baixes voluntàries per països
i que això pogués anar lligat, com es va proposar a Kyoto el 97, amb un mercat de drets d'emissió. Això es va imposar a Europa perquè van guanyar internament, i això ho vaig veure molt de prop, a l'Agència Ambiental Europea, que jo era del comitè assessor, que no pintava res, però que anaven sovint a discutir això. Si es faria amb impostos, com deia Ripa de Meana ja l'any 92, o si es faria amb un mercat intern europeu. Van donar unes quotes tan generoses que el preu del CO2 va baixar a zero i encara està molt baix, no? Per tant, jo estic d'acord amb el meu company Jeroen Vandenberg que seria millor un impost sobre el CO2. Que fos a nivell mundial, perquè si en alguns països es beneficiarien dels altres, ja no estic tan segur, perquè clar, hi ha països rics que podrien pagar molt. Nosaltres, a Europa, podríem pagar impost sobre emissions de CO2 molt més fàcilment que la gent de la Índia, no? Encara que la gent rica de la Índia també podrien pagar. Com s'hauria de fer, no estic segur, hi ha segurament moltes discussions possibles, però que jo crec que un impost prou gran, bastant gran, Ripa de Meana, me'n recordo que era $10 per equivalent a barril de petroli. Haurien de ser com $100 per cada barril de petroli. D'impost sobre emissions de CO2 tindria un efecte en canviar una mica l'economia cap a menys emissions. Ja sigui per la banda de disminuir les produccions o de canviar les tecnologies cap a energia solar i energia de molins de vent, etc. Que és fàcil dir-ho, però que no és tan fàcil fer-ho ràpidament ni molt menys. O sigui, la resposta sí, per dir-ho breument. Soc partidari d'un impost sobre el diòxid de carboni, sobre carbó, petroli, gas, segons el contingut de CO2 que tenen aquests combustibles, sí. Com s'hauria de posar? A nivell europeu, com s'hauria de posar? A nivell mundial, estic d'acord que no és tan fàcil i potser hauríem de posar. Si posem a Europa, diríem, home, ens estem perjudicant internacionalment. Doncs mira, potser fem una mica de penitència pel deute ecològic que realment tenim. Sobretot Alemanya, Bèlgica, França, Anglaterra, els països que van començar la revolució industrial, i que no poden dir que no ho sabien, perquè la química del canvi climàtic es coneix a la ciència, però perfectament des de l'any 1896, articles de Svante Arrhenius a les revistes internacionals de l'època i molta altra gent després. Es sabia, no es va fer res, durant 90 anys no va tenir una repercussió política aquest coneixement de que augmentaria el CO2 a l'atmosfera i que això produiria un canvi climàtic. Svante Arrhenius comptava 300 parts per milió i avui estem a 410 o 12 parts per milió al cap de 120 anys. Se sabia, per tant, una mica de penitència. En quant a l'altra pregunta, que és una mica la pandèmia, és a dir, el moment jo crec que hi ha un moviment molt poc organitzat, però tant de bo, no cal que s'organitzi amb un politburó ni un comitè central. Molts grups al món que protesten contra les injustícies ambientals, com per exemple aquesta mateixa, la injustícia climàtica. Hi ha un lloc a Alaska que es diu Kivalina, un poble que diuen que els està pujant el nivell del mar, que ja ho veuen. I han fet un judici, que l'han perdut, no l'han guanyat, contra empreses de petroli per protestar ja fa uns anys. I el poble Kuna, a Panamà, que viuen en unes illes, refugiats de l'època de la conquesta europea, es van anar refugiant a aquestes illes, els hi puja el nivell del mar, pensen que ja ho veuen, com aquí ho veurem a Barcelona, a poc a poc, que el nivell del mar puja una mica quan hi ha tempestes, i diuen, això és culpa del canvi climàtic. Ho veurem a Barcelona d'aquí 50 anys, vull dir, no les nostres vides, arruga i meva, però ho veuran. Doncs, i estan protestant, però no tenen cap culpa. Ells no han cremat carbó, petroli i gas en grans quantitats, els Kuna de Panamà. Doncs hi ha injustícies climàtiques, hi ha injustícies. Per tant, hi ha un moviment que jo dic ecologisme popular o ecologisme dels pobres,
No sé si la pregunta vol dir que ara encara ho passaran millor perquè no podran exportar matèries primeres, però jo no crec que sigui una tan desgràcia. Exportar, per exemple, a Argentina, exportar menys soja i a un preu més alt, els aniria molt bé. Exportar 400 milions de tones de mineral de ferro, com exporta anualment Brasil i la companyia Vale, que té uns passius ambientals més grans que una muntanya de ferro. La Vale de Brasil, que exporta, entre tot, 400 milions de tones de mineral de ferro, que són dues tones gairebé per cada brasileny a l'any. I que de tant en tant un dels dipòsits de mineral de ferro, és a dir, de les deixalles, se'ls fa malbé i l'última vegada el van matar a 300 persones de la seva pròpia companyia, a Brumadinho, que no sé quan és el passiu d'això o qui ho va pagar, ningú. No ho va pagar ni l'Estat, ho paga, com si fos un terratrèmol, ho paga l'Estat. Doncs un act of God, com diuen en anglès. Doncs, que em sembla una mica sacrila, que a mi em sembla dir act of God, no? Però, en fi, així ho deien. Quan ningú té la culpa. Doncs a mi em sembla que, precisament, si es portessin la meitat, el doble de preu, potser els aniria millor. O sigui que si aquesta és la pregunta, crec que sí que potser la pandèmia els hi farà repensar que entrar en aquesta economia extractivista, com diuen molts amics meus de Sud-amèrica, que és molt més que l'època de Potosí, molt més que l'època de Zacatecas, però la mateixa línia, això no els convé. Els convé exportar menys i posar un preu més car, si poden, clar, perquè la competència els impedeix això. Tenim tres preguntes més. No ho sabia. I te les faré també les tres, sí, per ordre. Una és la d'en Joaquim Perramon, que abans de fer la pregunta diu que ha estat alumne teu i que et vol donar les gràcies per haver sigut alumne teu i atès les teves explicacions. Però també avui ha après i ha gaudit de la teva posició. La pregunta és: per què expressar el PIB en termes físics i no valorar en termes econòmics els serveis ambientals i aquesta valoració incloure-la en el PIB o en el passiu? Perquè afegeix la raó. El món es mou per ambició. Aquesta és la seva pregunta sobre la valoració del PIB i sobretot de com valorar els serveis ambientals. Una altra pregunta és de la Ada Ferrer, la professora Ada Ferrer, que diu, sobretot parla de la desigualtat, en el consum exosomàtic, que tu has dit. Com ha canviat la desigualtat en aquest consum dels anys 60 fins ara? O com ha canviat entre països, la desigualtat en aquest consum, que hi ha molta desigualtat en aquest sentit, tant temporal com en termes comparatius geogràfics. Per exemple, posa l'exemple de que l'índex de Gini als Estats Units diu que l'any 60 era de 0,35 la desigualtat i l'any 2000 va pujar a 0,42 a l'índex de Gini. A Alemanya, en canvi, s'ha mantingut pràcticament de 0,29 a 0,30. Llavors diu: ha incrementat també l'intercanvi desigual? I una altra qüestió, conflictes ambientals han pujat? S'han incrementat? Des de quan? Hi ha algun moment en què es vegi una discontinuïtat amb aquests conflictes? Què ho explica? En quin moment comença més conflictes ambientals? I la tercera pregunta de l'Ada Ferrer és: la renda universal bàsica, ella també està d'acord, però diu que primer hem de mirar de canviar la norma social que valora la gent segons el seu treball. Aquestes són les preguntes de l'Ada Ferrer. I per últim, i sento molt que dir que si hi ha altres veus no puc, per qüestió de temps no podem atendre-les, en Josep Franc diu: moltes gràcies per la presentació del llibre. Diu: entrant directament al mercat català, parlant aquí, de casa nostra,
Com valoraries les subvencions a l'agricultura i a la ramaderia en petites explotacions i la seva sostenibilitat a llarg termini? Es refereix, per exemple, a explotacions bovines al Pirineu, on l'eficiència de les explotacions és qüestionable per tamany, i com valores la sostenibilitat a llarg termini d'aquestes explotacions? Moltes gràcies, Joan. I en els que han fet les preguntes, que em semblen molt interessants. Comencem per la tercera, perquè tinc una resposta bastant breu, que a mi em sembla que si hi ha una agricultura o ramaderia que té uns valors ecològics més grans i potser socials i tot, com per exemple aquestes vedelles, com es diu, la vaca bruna, es diu una mena de varietats especials, no? Que hi ha alguns llocs, com de llavors, com mongetes especials que pugui haver d'algun lloc, etc. No solament a Catalunya, sinó a altres llocs del món, doncs sí que hi ha una raó per la subvenció, perquè el mercat tendeix per la competència a fer-ho tot igual. I el que durant 5.000 anys o 3.000, des del neolític, i amb molt esforç de moltes pageses i pagesos i ramaderes i ramaders s'ha fet d'anar diversificant les llavors i les espècies i les varietats animals, això es perd si no subvenciona d'alguna manera. Si anem a Mèxic, per exemple, si arriben importacions de blat de moro transgènic, doncs acaben amb tot. I és allà que va començar a haver les molt diverses, 100, 200, 300 varietats de blat de moro, totes genèticament una mica diferents i adaptades, no? Doncs aquesta, la meva resposta és afirmativa. La primera pregunta, sí que hi ha PIBs corregits. L'índex es diu Sustainable Economic Welfare, per exemple, en el qual del PIB es treuen algunes coses, se sumen algunes coses, el treball domèstic no remunerat se suma. Es treuen, per exemple, danys que fa el PIB, que fa a l'ambient o a les persones, els accidents de cotxe, etc. I s'arriba a un número que no és gaire diferent, però que té una tendència diferent. Jo no estic gens en contra. L'economia ecològica es va començar molt a fer això. Hermann Dely mateix va començar a fer aquesta mena de correccions del PIB, perquè la gent ho entengués, a mi em sembla. Això li dèiem sostenibilitat feble, amb el sentit feble de la paraula sostenibilitat. Un sentit més fort de la paraula sostenibilitat és mirem-ho físicament i socialment, directament. Si l'esperança de vida, que és un índex demogràfic ben conegut, creix amb bona salut de la gent gran, no? Perquè tenir molts anys amb mala salut tampoc serveix de gaire, etc. Índex de socials, índex físics, com per exemple disminució del diòxid de carboni, etc., no els podem sumar amb un sol número. I què? El cervell humà pot jutjar 4 o 5 coses alhora. No? Jo sempre, per parlar d'alumnes, a classe, no sé, el Ramon li vaig explicar alguna vegada, però és quan et vols casar amb algú o festejar. No dius, té molts diners o no té molts diners? Això és un criteri, potser, no? Hi ha un criteri que es diu el patrimoni mitjançant el matrimoni. Jo crec que això és... Però no és gaire elegant ni fer-ho ni dir-ho. Però hi ha molts criteris. Però, clar, si la gent es queda perplexa i diu no sé què fer perquè no sé com sumar els criteris i si aquesta noia o aquest noi val un 12 o val un 14. No, la gent no val ni un 12 ni un 14. Triem d'una manera multicriterial, multivalorativa. Per tant, és un argument per dir deixem de banda el PIB. El PIB és important per a les finances, sí, ja ho entenc. Els diners són importants per a la gent que viu a l'economia monetària. I tots vivim una mica, però no tot. Que lliga amb el que pregunta l'Ada Farré, una de les preguntes que fa, que és com la renta bàsica no trauria aquest valor que tots, que a Catalunya tenim molts, de ser una persona treballadora, no? Si tu em dius a mi, tu, Arruga, em dius has estat una persona molt treballadora, vés a saber si és veritat o no, perquè, clar, la vida intel·lectual no és com la vida d'un paleta,
pots tenir els teus moments d'inspiració. Però, per exemple, la meva mare hagués aprovat moltíssim. Diu, has estat un bon noi i treballador, molt ben fet. Has tingut una bona vida. El seu criteri burgès català era dir que una persona, un home, havia estat bon noi i treballador. De les dones potser tenia altres criteris que, perquè era una senyora una mica antiga. Però aquest és veritat, jo estic a favor d'aquesta consciència del treball, però, com la de Ferrer sap perfectament, hi ha moltes, per exemple, jo ara soc pensionista, vull fer un altre llibre encara, amb això del mapa vull fer un altre llibre, tinc el títol i tot, sobre conflictes ambientals. Pateixo una mica de si tinc salut per fer un altre llibre, perquè és el que sé fer i el que vull fer i penso que no és dolent per la humanitat. I faig un tip de treballar amb el sentit de mirar el computador i de més tinc uns diners que tinc tot un equip que treballa amb mi. Per tant, i no ho faig pels diners, per dir la veritat, primer perquè no m'ho paga ningú, després seria absurd perquè un llibre així no em donarà... És a dir, molta gent fa feines perquè li agraden, però clar, això és una minoria potser, o perquè té obligació de fer-les com tantes dones de casa, com es deia abans, que han treballat moltíssim a casa perquè pensaven que era la seva obligació. Quan és això? La de Ferrer ho sap perfectament. Potser el 30% de les hores de feina són hores de feina no remunerades. I el 10% de les hores de feina són remunerades i no serveixen de res. Per exemple, alguns d'aquests generals que sortien aquests dies a la televisió parlant de la pandèmia, molts pensaríem que tampoc no faran una feina tan necessària, no? Com a mínim en temps de pau, no? I cobren de l'Estat. O sigui que sobre això del treball hi ha molt a dir, per tant, no és un argument contra la renta bàsica. El dels índexs de Gini i les desigualtats, jo crec que és una resposta fàcil a la Ferrer, que és una, jo la conec, que és una econòmetra, doncs de dir, segurament les desigualtats amb el PIB per càpita van molt, molt juntes amb l'ús d'energia. Però sobretot, sobre això, és curiosament que no tenim tan bones estadístiques. Tenim millors estadístiques sobre que venen de l'impost sobre la renda que tots paguem, etc. Sobre com és la desigualtat amb els ingressos i amb els patrimonis monetaris, que no amb si jo gasto al dia 50 megajoules o 400 megajoules d'energia. I l'energia encara, però si fóssim els materials, hem d'anar a aquesta comptabilitat que es fa a nivell nacional i que és difícil tenir a nivell fins i tot més de regional o així, i que té 20 anys solament que es fa, de tots els materials, les tones de materials que es fan servir. I fins i tot algú diria, home, està sumant tones de coses molt diverses. Per tant, amb una ecologia industrial més fina, doncs hauríem de distingir. Ara jo estic d'acord que tot això es podria mesurar. L'intercanvi ecològicament desigual, tampoc hi ha bones estadístiques. Hi ha en preus i en tones conjuntes, ara, des de fa uns 20 anys. Però quantes hectàrees, per exemple, Estats Units va exportar a Anglaterra a l'època de la Revolució Industrial? Hi ha llibres que ho expliquen ara. Quantes hores de feina d'esclaus? Quantes tones d'aigua incorporades al cotó que exportava o que ara importem de soja d'Argentina? O sigui, veure el comerç internacional físicament, que és on veus aquesta desigualtat ecològica, i el comerç ecològicament desigual, això es veu a vegades per les protestes, però les estadístiques són estadístiques que s'estan fent ara. I com sempre passa, comencen alguna gent d'universitats o d'instituts, com els de Viena, Marina Fischer-Kowalski, tots aquests, ara la UNEP, o el PNUMA, ho ha agafat i comença a publicar sèries de 100 anys, 200 anys, d'aquesta comptabilitat material. I jo he fet articles sobre això de països de Sud-amèrica, com el que he dit abans, que exporten 4 o 5 vegades més del que importen en tones.
I, en canvi, el preu és tal que fins i tot tenen dèficits per compte corrent en diners. Es porten molt més i no els arriba ni per pagar les importacions, com per exemple després del 2012, que van baixar els preus de les mateixes. Diem que tenen dèficits físics, diem dèficit perquè és com un pou d'aigua. Si treus més aigua que l'entra, és un dèficit, no? Doncs si exportes molt més tones de les que entres, tens un dèficit de tones físic. I també tenen un dèficit monetari al comerç exterior. A poc a poc, jo crec que si previs a l'economista argentí de la CEPAL, al final de la seva vida començava a parlar d'aquests aspectes ecològics. I si no en parlen més aquest any és perquè hi ha una mena de dominació ideològica neoliberal que a poc s'està acabant. Perquè aquestes protestes haurien de venir precisament dels països que exporten, Nigèria, per exemple, no? Països pobres que exporten moltíssim més de les tones que importen. I em sembla que quan diem el petroli està car, està baratíssim, caloria per caloria està baratíssim. Però clar, no exporta un producte, exporta un producte que geològicament es va fer fa milions d'anys. I el traiem de terra, bum, ja està. No és fotosíntesi actual, és fotosíntesi amb ampolla, diguem, no? És com si, bueno, el vi no es fa així, el vi es fa cada any, no? O el guardes 20 anys, si te'l prens. Però això s'ha guardat moltíssim temps i ho fem. Per tant, hi ha índexs Gini estadístics a nivell de país, podria haver, perquè va amb l'energia. A nivell de persones, jo no els conec, però es podrien fer. Bé. Això no és una classe normal, perquè els que em pregunten pobres no poden protestar i dir, no, no m'has contestat. Bé, no tinc més... Joan, moltíssimes gràcies. No tinc més preguntes escrites i no veig les preguntes que ens puguin fer verbalment, però ja portem una hora i tres quarts i em penso que potser ha arribat el moment de... Si vols dir unes últimes paraules de conclusió d'això... No, ha estat un plaer, i sobretot ha estat una innovació que hem fet tecnològica. Sí. Jo d'aquí a casa meva l'IEC hagués anat caminant, o sigui, no és un estalvi energètic, perquè no és, potser no hagués agafat un vehicle, però de tota manera és molt... Es veu que farem més coses d'aquestes amb el temps, tots aprendrem a fer més coses, jo crec, per internet, no? I això és una cosa nova també per tots nosaltres i crec que ha funcionat prou bé. I el llibre aquest, que de moment solament està en paper, doncs espero que l'editorial el posi aviat per internet i que també es pugui llegir més per internet. Repeteixo, doncs, Joan, moltíssimes gràcies per haver estat a la Societat Catalana d'Economia, pel teu llibre i ànim, que encara et queden moltes coses per explicar-nos i nosaltres les volem escoltar. Una abraçada molt forta a tots i, sobretot, gràcies. Salut a tots. A reveure i molt bona tarda. Fins la propera.